Molt bona tarda a tothom. Gràcies a tots per la vostra assistència. Iniciem avui el tercer cicle de música catalana Joan Manent. Endavant, sisplau. I en parlar de tercer cicle podem parlar de consolidació del cicle. I això ha estat possible gràcies als nostres socis, els socis de l'associació Joan Manent. Actualment som 250 i volem seguir creixent. Des del dia de la presentació inicial vam convidar a tots vosaltres, a la societat civil catalana, a implicar-se en aquest projecte engrescador de recerca i difusió del patrimoni musical català, al voltant de la figura de Joan Manent com a emblema d'un músic oblidat, però molt més enllà de Joan Manent. Avui, excepcionalment, no tindrem un concert, tenim la projecció d'un documental. Joan Manent, el geni oblidat. I per tal de saber com s'ha generat aquest documental, després tindrem un breu col·loqui obert a tots vosaltres, que podreu fer preguntes que considereu adients, per saber com s'ha generat aquest documental. Està produït per Actio Visual i dirigit pels germans Joan i Marc Capdevila. També hi ha participat l'associació Joan Manent i per tant el col·loqui serà amb els directors i en Daniel Blanc, president de l'associació. Per tant, comencem a veure el documental i després esteu convidats a que tinguem un col·loqui entre tots. Gràcies. Molt bé. Els que ens quedem continuem amb aquest breu col·loqui obert a tots vosaltres per conèixer una mica com s'ha generat aquest documental. Us presento els companys de taula. A la meva esquerra tinc en Joan Capdevila, més enllà hi ha el seu germà en Marc i el president de l'associació en Daniel Blanc. Jo soc el secretari, Carles Feliu. Llavors, en Marc i en Joan ens haurien d'explicar quina va ser la guspira que va desencadenar això, com vau conèixer Joan Manent. Bàsicament les coses surten sempre com surten, no? I això va sortir d'un article que un amic meu, que es diu Joan Trelles, va escriure al Presència, que ha dit, si no m'equivoco, el Punt Diari, i a partir d'aquí vam començar a parlar, diguem-ne, i a partir d'aquí ens va semblar que era un personatge que, tal com diu el títol, era un amic oblidat i ens va semblar que podria ser molt interessant intentar reivindicar-lo a través d'un documental. Bàsicament això. Va ser tot una mica ràpid, no? Perquè de fet aquí ja veiem imatges de la primera presentació de l'associació, que aquí mateix a l'Ateneu, al final del documental, i ja les vau gravar vosaltres. Que vam gravar en aquesta mateixa sala. Sí. Això va ser gràcies a aquest contacte amb en Joan Trilla. De fet, era un article que ell ja reivindicava la figura aquesta amb aquest setmanari, que és el Presència, i ell, el company, ja reivindicava la figura de Joan Manent. I va ser a partir d'aquí que ens vam posar en contacte amb l'associació Joan Manent, al qual sempre dic que els estem profundament agraïts, perquè si no aquest documental no existiria de cap manera. I res, en Marc va començar a treballar el guió, que és el més complex en aquest cas. Això ens ho pot explicar ell, perquè es va llegir una mica tota la biografia del Joan Manent, la pròpia i la que no era escrita per ell, diguem-ne. Ara ens explicareu com vau fer el guió, que és molt important. Però vols complementar alguna cosa, Daniel? No, simplement això, el que he comentat, que va ser arrel del periodista Jaume Trilla, era alumne precisament d'un membre de l'associació, del Jaime del Blanco, i el Jaime, com també és un entusiasta de la figura de Joan Manent, li va transmetre aquest entusiasme i a partir d'aquí els hi va semblar una figura interessant per poder realitzar un documental. Sobretot la impressió que vam tenir inicial era que realment era un personatge oblidat. Oblidat, sí. I a part una personalitat forta i interessant, amb moltes vivències i que sorprenentment oblidat, una persona que triomfa fora i en canvi actualment és completament desconeguda i dona molt a pensar això, sí. Ara cada vegada menys, Sí, ara menys.
Tenim que el format del documental és aquest format de biòpic, autobiogràfic, i aquí és clau el guió, que l'autor és en Marc, si ens ho vols explicar, i en què t'has basat per fer-lo. Suposo que una part molt important amb Mis experiències, les seves obres autobiogràfiques escrites deixades per ell, però esclar, només ens compten els seus 31 primers anys, no? Llavors, com heu fet tot aquest guió? Bueno, doncs al començament bàsicament això, llegint els seus 3 volums, intentant fer-ne un rescat primer i fer un resum biogràfic i després convertir-ho en un guió. El problema és que això, com tu has comentat, només arriba fins al 1914 i a partir d'aquí, diguem, la segona part l'hem hagut de complementar amb altres textos, ja amb temes de retalls de premsa i una mica molta de la cosa que els membres de l'associació havien anat recopilant i ho vam anar confeccionant una mica tot. Em va tocar llegir molt, fer un resum molt llarg, però la veritat és que va valer la pena perquè el personatge és prou interessant i la demostració és que ens ha sortit un documental de 67 minuts que és més del que imaginàvem en un principi, està claríssim. I que hem retallat una mica, inclús. I que fins i tot hem hagut de retallar una mica, sí. I llavors el tema, l'altre que em comentaves, que és el tema de fer-lo una mica en primera persona, va ser una idea que vam discutir amb en Joan llargament perquè no acabàvem de tenir clar si s'entendria bé que un mateix expliqués el seu naixement i la seva mort, que era i els aspectes. Llavors la part del naixement i la part de la mort representa, vam fer-ho amb una veu en off, però tot el reste ens va semblar que el personatge que era molt interessant però molt polièdric a la vegada i una persona que tenia un ego innegable, això és evident, ens va semblar que mereixia que ho expliqués ell en primera persona. Se'ns va ocórrer, el vam anar madurant i crec que queda força versemblant. Almenys aquesta era la voluntat. Sí, jo penso també que va ser un acert i quan ho va comentar al principi em va semblar molt bona idea perquè una veu en off que expliqués sense ser la mateixa persona donaria només una part de Manent, la part més artística, però la part personal pròpia de com era Manent, que ja heu vist, que tenia una personalitat molt forta, molt megalòman, una persona també intel·ligent, divertida també, molt sentit de l'humor. Tot això no podia quedar plasmat, era molt difícil i l'única manera de quedar plasmat era agafant les seves memòries. I crec que hi dona inclús moments de sentit de l'humor molt típic d'ell i que tothom que el va conèixer diu que realment era així, tenia aquesta manera d'explicar les coses i sempre divertida i amb molt àcid, amb molta acidesa en les seves paraules sempre, sí. Crítica. El sentit de l'humor va molt bé, aquests aspectes, aquests pinzellades iròniques anaven molt bé per contraposar, perquè és clar, si un mateix explica la seva vida, és obvi que molt objectiu no tendim a ser-ho, llavors es tractava bé de que expressés allò que ell creia d'ell mateix, però mitjançant la ironia, mitjançant les bromes, mitjançant tots aquests components, una mica posar en qüestió, posar en dubte les afirmacions que feia sobre la seva pròpia persona. Una mica la idea era aquesta, perquè quan escrivíem el guió, quan el fèiem, ens trobàvem que ens faltava aquesta contrapartida, algú que li posés en dubte o li qüestionés aspectes que ell donava per fets de la seva pròpia personalitat i que, com a mínim, s'havien de relativitzar o posar en dubte, posar-los en qüestió i intentar trobar un camí intermig, ni el que opinava ell ni el que opinaven els seus detractors, que la veritat és que en va tenir moltíssims, moltíssims. Parlàvem de característiques de la personalitat de Joan Manent i una d'elles aquesta magnificència amb tot, a nivell personal, també en les seves obres, que són molt elaborades, molt reiteratives, molt insistents, algunes llargues. El Don Joan no l'hem pogut conèixer perquè dura 3 dies, aviam si algun dia
Es pot fer això des del treball de l'associació, al final donarà els seus fruits, esperem que sí, però les mateixes experiències, aquests llibres autobiogràfics, clar, no deixa de ser sorprenent que siguin 3 llibres per relatar només els seus primers 31 anys. No? Si hagués continuat, potser haurien sigut 9 o 10. No podrem... Sí. Sembla que la seva idea era continuar, però clar, no ho va poder fer. I explicava inclús que ens explicaria la seva relació amb Stravinsky, que bueno, és una pena perquè no desconeixem quan el va conèixer i coneixem la seva relació, per exemple, amb Richard Strauss, que és molt important i ho explica, però amb Stravinsky no sabem res, per exemple. No, esclar, precisament és una dificultat afegida a l'hora de fer el guió i també que va morir el 1971 i moltes de les persones que el van conèixer ja no estan entre nosaltres. D'aquí que com vau fer també per les entrevistes que hi ha, que sí que hi ha algunes persones que el van conèixer, però no deixen ser poques, els que van conèixer en vida. I si ens podeu explicar això i després les dramatitzacions, com heu arribat a aquesta idea. El tema de les entrevistes, torno a dir gràcies a l'associació, gràcies a l'associació Joan Manent, que una mica han anat contactant amb les persones que heu anat veient que sortien en el que és el documental. Llavors també, evidentment, a part de les persones que el van conèixer, com dius, Carles, llavors també ens ha agradat molt que hem pogut tenir els personatges que hem tingut, com el director Salvador Brotons o el musicòleg, que jo crec que donen una mica més d'objectivitat, allò que dèiem Marc, una mica més d'objectivitat al que és el documental, diguem-ne. Llavors em sembla que les dramatitzacions, la memòria, els espais de filmació... Les dramatitzacions, una mica ja ho heu vist, ens feia molta gràcia recrear una mica el que era la seva infantesa, la seva joventut, i hi ha una mica també, inclús una mica ja quan era més gran. La veritat és que les dramatitzacions tampoc hem intentat res, és un recurs que es fa servir habitualment en els documentals i que insisteixo que ens feia molta gràcia, sobretot per intentar reproduir alguns moments concrets de la seva vida, com és sobretot també la relació amb el seu pare, perquè és una relació que hem trobat curiosíssima des del primer moment sempre. Molt bé. I hi ha un capítol important, la música que acompanya tot el documental. Aquí sí que el Daniel... Sí, volia comentar això de les dramatitzacions, que ells ens van demanar, clar, buscaven un manent petit, un manent adult, un manent adolescent, i nosaltres vam considerar que era importantíssim que fossin violinistes perquè volien que toquessin. I aleshores crec que va ser vital en el sentit que vam tirar de contactes i al final vam trobar un nen molt expressiu que fa de nen de Juanito Manent, i que té molta gràcia, i també l'adult crec que s'assembla molt a ell, i un dia quan el vam veure vam dir és que ha de ser ell, perquè amb la barba i tot, i estem molt contents de la seva participació. I molt agraïts. Molt agraïts, sí. I sobre el tema de la música, evidentment ja us podeu imaginar que la majoria de música que sentíeu de fons era de Joan Manent, en un 95%, 90%, excepte una mica de música de Sarasate, Paganini, Beethoven. La resta tot és Joan Manent, i va encaixar molt bé. Ells ens van demanar que des de l'associació fóssim nosaltres els que poséssim la música, perquè ells tenien un desconeixement de l'obra de Joan Manent i de quines eren les músiques que podien encaixar millor. Nosaltres li vam fer una proposta i van quedar de seguida ja entusiasmats, i nosaltres també perquè va ser molt divertit, perquè de seguida va encaixar la música, era com una cosa ja... Possiblement perquè la música de Manent tendeix a vegades a ser una mica programàtica o una mica de banda sonora, de pel·lícula en alguns moments, i ajuda molt a servir de coixí a les paraules. I estem satisfets de com ha quedat. De la integració estem molt contents de la música amb la imatge, perquè és molt difícil, i això ho sap tothom que fa és igual documentals o pel·lícules o curtmetratges o el que sigui, que és molt difícil encaixar la música quan ja està feta, encaixar-lo a dins o amb unes imatges. I en aquest cas nosaltres estem molt contents perquè ens sembla que s'ha encaixat bé i que d'alguna manera fa la funció que ha de fer la música que podries haver creat expressament per un documental, que és subratllar o pujar de to a determinades escenes o marcar un ritme, i ens sembla que això ho fa molt bé, tot i que la música evidentment ja era prèvia al documental. I també volia ressaltar un altre tema, no ho recordo ara, espera, ara se m'ha anat al cel. Estàs com jo de memòria avui. Continuem. Et faig una altra pregunta. No, com a exemple d'això de la música, a mi m'ha cridat l'atenció en el moment impactant de la mort del pare,
hi ha uns acords de fons que són mananians, que si ens podries explicar. És la Sinfonia Nova Catalònia, que casualment després ens vam assabentar que havia sigut dedicada al seu pare un cop mort, no? I nosaltres hi vam incloure la música sense saber-ho, no? Són coses d'aquelles que dius, bueno, és sorprenent. Bueno, al final la identificació amb el personatge i aquesta feina de coneixença també es produeix com una simbiosi de manera natural. Ara m'han recordat del que volia dir. No, que també vam considerar i vam demanar-los així a vosaltres, als directors, que també incloguessin parts, moments en què poguéssim escoltar Joan Manent, perquè fer un documental i que la música sempre quedi de fons i estigui sonant Manent o estigui tocant el violí i no el poguéssim sentir era un fallo, no? I això, clar, a ells els va semblar una mica sorprenent perquè estan acostumats a fer documentals que no són sobre músics i per nosaltres era imprescindible que almenys un parell de moments deixéssim la paraula al marge i poguéssim sentir al mateix Manent interpretant el concert per violí de Mendelssohn i aleshores veure una sèrie de programes internacionals de les seves tournées a l'estranger. I crec que això estem molt contents que hagi pogut ser així. Bé, jo simplement assenyalar que com el treball de l'associació ja permet que hi hagi 2 discos de Manent i que ha permès també que siguin incorporades aquestes qualitats d'enregistraments en el documental i que són el primer d'una col·lecció que es farà per obra de cambra, una Joan Manent Collection, i que hi ha les obres per violí i piano, unes obres, perquè n'hi ha moltes, n'hi ha per fer 4 discos més d'aquests, interpretats excel·lentment, com heu vist, a la Carina Macut al violí i en Daniel Blanc al piano. És aquest disc que podeu adquirir a la sortida, si ho desitgeu, per 15 euros, igual que el disc de sardanes, que va ser una col·laboració amb l'associació Músics per la Copla. Músics per la Copla, exacte. I que heu sentit tots el Cavaller enamorat, és una d'elles, d'una de les 11 que es van trobar les partitures i que s'han enregistrat, totes elles, pel mateix preu de 15 euros. Bé, no sé, seria el moment de donar-vos la paraula si teniu interès en fer alguna pregunta. Aquí vosaltres, el públic. Sí? Espera, que et portaran el micròfon. Et portaran el micròfon, així pots sentir. A mi el documental m'ha agradat molt i he vist que es deia la dimensió de geni de Manent com a intèrpret, com a compositor, com a director. Però veig que hi ha una altra faceta que a mi em sembla molt interessant i que no s'ha comentat explícitament. Abans d'això, a mi sempre m'havia cridat l'atenció que a les òperes de Wagner mai apareixia el llibretista i és que era el mateix Wagner. I em sembla que no és gaire habitual que els compositors d'òpera siguin també els autors del llibret. Jo, personalment, que de música no en sé gaire, només coneixia fins ara Wagner, però veig que Manent també. Sí, així és. Si aneu a la nostra web veureu que tenim 3 apartats, Joan Manent, i un és compositor, violinista i escriptor. Perquè ell, des de ben petit, llegia moltíssim, li encantava llegir i tot això va acabar transformant-se en un amor per l'escriptura, per escriure. Escrivia poesies, les va publicar, algunes les va publicar. També algunes de les seves cançons estan basades en textos, estan escrits basant-se en textos seus. I el més interessant és que de les 5 òperes que té, 4 són basats també en llibrets escrits per ell. I això és molt sorprenent, però realment escrivia bé, en sabia, i tenia un llenguatge molt ric, i això ho pot dir el Marc, que s'ha llegit les meves experiències, i que tu ets escriptor. Què en penses, per exemple? Com has dit, ell té un estil molt florit, molt rococó, vull dir, ell és molt ampulós amb la seva... Sí, fa una mena com de prosa poètica. Sí, sembla més del segle XIX que del segle XX. Sí, correcte. Tirant els romàntics. Tenen els romàntics, exacte. Però a mi particularment em va agradar moltíssim la seva manera de dir les coses, d'escriure, la veritat és que sí. Crec que precisament aquest dissabte es va reestrenar una obra de Joan Manent per l'Orquestra del Liceu, un treball de recuperació que vam fer amb el director Josep Pons al Palau de la Música,
I precisament va sortir la crítica del reconegut Roger Alier posant de manifest aquesta faceta de llibretista de les seves obres. Sí que és molt important, és veritat. Alguna altra pregunta? Sobre això d'escriure, jo només volia afegir que, com s'ha vist en el documental, ell és un autodidacta, ell va aprendre sol. El seu pare, la veritat és que només volia que es dediqués a la música i, per tant, diguem, no va rebre una educació convencional. Llavors, tot el que ell va anar aprenent, ho va anar aprenent llegint, i llegia molt, suposo, molta literatura clàssica, molt els romàntics, i jo crec que això, llegir aquest tipus d'autors és el que li va desvetllar també aquesta gana, diguem, ganes d'escriure. No sabem si és cert, perquè, clar, moltes de les coses que explica a vegades les poses en dubte perquè té una manera d'explicar-ho una mica així recarregat i penses, ampul·losa, que dius, m'està novel·lant una mica o no. Però ell deia que el seu pare li havia arribat a prohibir llegir, és a dir, només havia de llegir música, només havia de tocar el violí i ser violinista i res més. I clar, això era un dèficit molt important per a la seva educació. I ell deia que d'amagat llegia llibres sense que el pare ho sapigués i potser aquesta prohibició, a vegades passa, prohibeixes les coses i encara fa que tinguis més interès per la lectura. És el que va passar, crec. I va ser l'esposa d'en Goldstein el que li va obrir la biblioteca i, esclar, una biblioteca germànica. Exacte, germànica. Llavors, una mica també s'entén que el que ell devia descobrir allà incideix en la manera en què escriu o en la manera en què s'expressa posteriorment. També va escriure molts articles a La Vanguardia, tenia una columna que és Variaciones sin tema i durant ben bé 10 anys, cada 3-4 setmanes sortia un article d'ell parlant sobre temes de les seves experiències, sobre la música i que són molt interessants. I a sobre també va participar, va escriure diversos articles a la revista musical catalana i altres revistes, o sigui que li agradava molt escriure. No, volia dir, es troben les seves memòries? Es troben en llibreries de vell. Llibreries de vell. Sí, de segona mà. Per sort es van fer molta edició, vull dir, molt tiratge, vull dir. I aleshores, si busqueu per internet Mis Experiencias, ho podeu acabar trobant encara avui en dia, sí. No està previst reeditar-ho? Home, és un dels projectes, sí. No us podem dir quan, però una de les coses que ens agradaria fer és això, reeditar-ho. Una altra cosa, quina importància té el seu repertori coral en la seva obra? Força important. A veure, ell va escriure 5 cors, 5 cors per cor a capella, dedicats a l'Orfeó Català. I ell els va poder veure estrenats per l'Orfeó Català, la majoria. Potser algun no es va estrenar. I són obres basades en temes populars catalans i més que harmonitzacions simples són gloses en les que desenvolupa el tema popular d'una manera realment sorprenent i molt interessant. I és un repte que precisament ho podreu escoltar en aquest cicle. El darrer concert està dedicat a la seva obra coral. Té poca obra coral més, o sigui, aquest és el corpus important que té, és ben bé uns 35-40 minuts de música. O sigui, són obres grans i que podreu escoltar el juny, el 15 de juny. Sí, l'altra obra coral són harmonitzacions també de... Sí, són 3 melodies ibèriques basades en temes populars català, un asturià i un basc. Alguna altra pregunta? Aquí. És una mena de doble pregunta. Primer, va deixar alguna mena de mestratge? És a dir, va tenir violinistes aprenents amb ell que li seguissin l'estil o l'estil interpretatiu? I després, un pèl lligat amb això, pot ser que el fet de ser un violinista autodidacta fes que a partir d'una certa edat no pogués seguir interpretant això que ha passat després de la guerra, que ja tenia 60 anys, és veritat que
pot haver un declivi, però hi ha hagut molts artistes que han tingut 60 i 70 anys i han seguit potser reduint una mica el tipus de repertori, perquè han continuat tenint una carrera interpretativa molt solvent, fins i tot destacant-ne potser l'excel·lència aquesta d'una experiència acumulada vital. I en el seu cas, aquí pel que dieu, va decaure molt més que el que hagués pogut. Pot ser que tingui a veure amb no crec que tingui a veure. El que expliquen és que tenia una tecnopatia, un problema a la mà que no li permetia estar amb les seves màximes facultats. I si analitzem l'edat que tenia, tampoc no tenia 60 anys quan ho va deixar, va ser l'any 58. Estem parlant que tenia uns 75 anys. Clar, amb 75 anys, evidentment que pots continuar tocant, però jo crec que ell no es hauria sentit amb la seva plenitud, va realitzar un concert l'any 59, va acabar fent una gira per Catalunya, però l'any 58 va fer el concert de comiat a Barcelona amb l'Orquestra Municipal amb Eduard Toldrà. I jo no crec que tingui a veure això, perquè sentim gravacions dels anys 50 que encara estan força bé, i es nota un violinista potser amb un estil més antic, no tan modern com els Menuhin o Heifetz o els més moderns. I per la primera pregunta era, m'has dit? Si hi ha alguna mena d'escola violinística? No, per desgràcia no. Ell va tenir alguns alumnes, però no l'hem sabut veure de moment la seva escola, perquè ell no sé si li agradava ensenyar, no ho sabem del cert, no va estar mai en cap conservatori ensenyant, sí que tenia alguns alumnes i té algunes obres dedicades a alguns alumnes, Manuel Vizcasillas, per exemple, Juan Alós, també, que era valencià, n'hi ha hagut diversos que el posen com a professor, inclús algun el posa com a professor de composició, però no va crear una escola, no. També era un violinista amb una tècnica molt personal, molt feta a si mateix, i pel que intuïm en el seu llibre El violín, que és un tractat sobre el violí, ell tenia tanta facilitat que li sortia tot de forma automàtica i sense problemes, i el que explica a vegades és poc real per una persona que ha d'estudiar, és una mica aquestes persones que estan tocats per la vareta màgica i que els hi surt tot a la primera, i en canvi a un alumne no li pots dir certes coses perquè no, has de ser pràctic, i això potser jo crec que no ho era de pràctica i anava per lliure. Jo volia afegir des del punt de vista de la primera pregunta que has fet, des d'un punt de vista biogràfic, no musical, que si ell potser, jo penso que ell més que abandonar o que la seva carrera defallís des d'un punt de vista tècnic, jo penso que va tenir una gran mala sort, i és que li va tocar viure 3 guerres continuades. La primera, la Primera Guerra Mundial. A més, l'Europa d'abans de la Primera Guerra Mundial era una Europa, culturalment rica. Berlín era la capital europea per excel·lència. Llavors, ell va trobar allà un lloc on l'elevaven i el van acollir com un fill seu. Doncs clar, la Primera Guerra destrossa Alemanya. Alemanya no recupera. Llavors, del Tractat de Versalles els imposen unes condicions terribles. És un país que s'empobreix, que pateix una inflació terrible i que pròpiament no recupera i enllaça amb el nazisme. Llavors, el seu àmbit natural, allà on te l'acullen d'una forma magnífica, durant 2 dècades, i després, a més, ve el nazisme i la guerra, i la Segona Guerra Mundial i tal, se li espatlla l'escenari, li destrossen l'auditori des d'aquest punt de vista a ell. Pel mig, a més, la Guerra Civil Espanyola, perquè ell, quan esclata la Guerra Europea, el que fa és tornar a Espanya una mica a buscar refugi. Ja és un personatge cèlebre, però esclar, aquí la seva música no és tan ben acceptada o entesa. Bé, jo diria que des d'un punt de vista polític social va tenir molt mala fortuna, molt mala sort. Li van acabar més que va acabar ell, crec jo, la seva trajectòria musical. A partir que esclata la Primera Guerra Mundial, que ell es defensa com pot, perquè ens entenguem.
No estic tan d'acord, diria, perquè tu veus des del... No estic tan d'acord, perquè nosaltres repassant... Jo parlava només des del punt de vista biogràfic. No, ja ho sé, clar, des del punt de vista de la biografia, sobretot de mis experiències, però clar, nosaltres hem pogut veure la quantitat de concerts que va arribar a fer per Europa després de la Primera Guerra Mundial, entre la Primera i la Segona Guerra, i va tocar moltíssim per Europa, moltíssim. Feia gires de 50 i 60 ciutats seguides. Jo mateix ho marcava, es feia les seves postals i després les enviava als seus amics explicant allà on estava, i les seves cartes des de qualsevol punt. I inclús va arribar a tocar, per exemple, com a curiositat, a Islàndia. Se'n va anar a tocar a Islàndia, que no hi havia arribat ningú, o a Japó, que va dir que mai més no hi tornaria perquè tantes hores de vol que no ho suportava, perquè no li agradava gens volar. Els vols d'avió no els suportava. Clar, estava acostumat sempre al tren, a anar a fer quilòmetres i no li agradava volar. I jo crec que sí que fan fer mal les guerres, però és una mica tot. La seva personalitat, les guerres, no... Excepto l'esmena. D'acord. Jo crec que ja hem d'anar acabant. En tot cas, acceptem una última pregunta. Hi ha algú? No. Doncs acabem. Estàvem donant voltes una mica, en Daniel estava potser apuntant, perquè clar, el títol del documental és el manent el geni oblidat, el perquè d'aquest oblit. Clar, al ser un biòpic, el narrar-ho el propi protagonista tampoc ens diu quines són les causes i això potser ho hem de deixar pels musicòlegs. Però es poden treure algunes conclusions, no sé si les voleu apuntar. Crec que estan molt clares, però la seva personalitat li va fer molt mal, evidentment. També jo crec que aquí a Catalunya sempre hi havia una certa enveja, els que podien triomfar fora, de vegades costava acceptar-ho. I evidentment també el seu llenguatge germànic, que a vegades tendia molt a agafar influències de fora i molts cops no estava ben vist això, o intentar semblar-se quan ell no intentava semblar-se a ningú, ni intentava copiar Strauss. Molts cops se'l tendeix a dir és que és molt straussià, és que volia arribar a ser l'Strauss espanyol, i no és això. Ell, evidentment, li encantava el llenguatge de Strauss, l'estil més poemàtic de Strauss, però si els músics que l'estem interpretant ens n'adonem que van molt més enllà en el sentit que té un llenguatge harmònic personal propi i que realment té la seva personalitat i la seva manera de... És un llenguatge molt polièdric, amb moltes influències, com molts compositors. Evidentment no va trencar esquemes, com ho va fer un Debussy, un Stravinsky, no es pot comparar, evidentment, però dels músics que tenim aquí és dels més importants i que va triomfar fora, que això no ho podem dir, ho podem dir en pocs músics d'aquella època. Potser també té a veure el fet que es quedés aquí quan es va acabar la Guerra Civil Espanyola, m'imagino jo, una mica com això que explica el seu renebot, amb el sentit que Pau Casals, per exemple, va marxar, es va definir d'alguna manera i nosaltres en el documental intentem defensar la catalanitat de Joan Manent. El que passa que potser la impressió que va tenir la gent durant bastants anys o temps és de col·laboracionisme, no sé si seria la paraula, però jo tinc la impressió que... Nosaltres també, hi havia aquesta ombra i quan vam parlar amb la família i hem parlat amb tothom, curiosament, no. O sigui, ell no era franquista, ell no estava a favor del règim, el que passa és que ell convivia, callava, si al Franco li donava una medalla, ell anava i la recollia. Si a tal lloc li tocava, tenia que tocar, ell tocava. Perquè havies de fer això. Si estaves allà havies de conviure amb aquest règim. I per ell tenia una sola religió, diria jo, que era Manent, amb lletres grans. És així. Era molt megalòman i primer de tot era poder tocar i poder estar a l'escena, als escenaris, tocant, i que la gent li valorés el seu art. I la resta sempre ho deixava en segon terme. I veient una mica el Manent, reconstruint una mica la vida de Manent, sobretot a principis de segle i quan el catalanisme està amb més força abans de la Primera Guerra i de la Guerra Civil, doncs veiem que és molt catalanista i que veiem obres com la Nova Catalònia, la Rapsòdia catalana, amb temes populars catalans. Era més aviat republicà, era bàsicament antimonàrquic, pel que ens ha explicat la seva neboda. O sigui que
és curiós, no? Perquè per una banda hi ha gent que et diu no, és que estava tocant a Alemanya durant el feixisme. Bueno, clar, si li demanen tocar una sala important, doncs anava allà i tocava. Tot és molt tendenciós i es pot veure de moltes maneres, no? Però jo crec que els músics també s'han de deure al seu art, no? A la música. Per altra banda, clar, hi ha un Pau Casals que és una figura extraordinàriament magnífica, que ens ha servit de pare espiritual amb tot el que ha fet, que és de gran valor, però és difícil que se li pugui demanar a tots els músics el que va fer Pau Casals. Pau Casals és únic i no en trobarem cap més, és això. Doncs moltes gràcies a tots, ha estat crec una xerrada interessant. Només dir-vos, per acabar, una reflexió, que aquest treure de l'oblit Joan Manent i altres compositors l'estem fent des de l'associació i us convidem a participar d'aquest projecte, els que no sigueu socis, per una quota mínima de 25 euros l'any podeu gaudir de tot el cicle de concerts que començarà en pocs dies i són intèrprets de primera línia d'aquí de casa nostra, ho podeu comprovar fàcilment, tenim un dels millors pianistes, el José Enrique Bagaria, l'exviolinista Carina Macuta, el cor líder càmera, un dels millors cors, i bé, és una petita aportació de 25 euros mínims, si algú vol ser més generós i estem oberts també, que permet compartir aquest objectiu de recerca i difusió de la música catalana més enllà ja que us agradi assistir als concerts. És compartir aquest desig que redescobrim les persones, els músics, les seves obres importants que valen la pena sentir de casa nostra. Moltes gràcies i espero que ens veiem ben aviat. Per fer aquesta sol·licitud de soci només és necessari omplir aquest tríptic amb el nom, un telèfon i el mail i ja ens posarem en contacte amb vosaltres. Aquí a la sortida ho podeu deixar. Gràcies.